En aquest ben dit parlarem de les diferències entre tres verbs relacionats: creuar, encreuar i travessar. Creuar significa passar a l'altre costat o traspassar. És sinònim de travessar, forma que és, de fet, la més habitual per a indicar aquesta acció. Així, és correcte dir «no creueu les vies», però la manera més neutra i preferent és «no travesseu les vies», com són les expressions «travessar la frontera», «travessar una línia» o «travessar el Rubicó». Per la seva banda, encreuar vol dir posar en forma de creu o d'intersecció, com en encreuar les cames, els braços, dos llistons de fusta, o en encreuament de carreteres o de vies. I fent analogia amb fer una creu o intersecció, encreuar s'aplica també a combinar, com en encreuar dades, i a hibridar, és a dir, a reproduir individus de grups o races diferents, però afins. Mendel va encreuar pèsols grocs i verds. Es diu que el Doberman prové d'un encreuament entre quatre races de gos. Recordem de passada que les cartes, els regals o les paraules entre dues persones o dos grups ni es creuen ni s'encreuen, com alguns diuen que al camp del castellà, sinó que es bescanvien o s'intercanvien. Ben dit, cal usar creuar, o millor encara, travessar, quan volem dir passar a l'altra banda o traspassar. I cal dir encreuar quan el significat és posar en forma de creu, o per analogia, combinar o hibridar.